Tomàs Ferrandiz Llopis, escultor i dibuixant nascut a Alcoi el 1914, va participar en 1937 en el Pavelló de la República en l'Exposició Internacional de París amb l'obra Clamor de Guerra, que es conserva actualment al Reina Sofia de Madrid compartint espai amb el Guernica. També va il·lustrar el llibre de Versos en la Guerra, publicat a Alacant el 1938 amb poemes de Miguel Hernández. Aquesta exposició recupera el seu treball des de 1936 fins a 1939, ocult fins a la mort de l'artista. En ella s'inclouen pintures, esbossos per a cartells, esbossos de clamor de guerra, retrats d'intel·lectuals alcoians com ara el poeta Joan Valls, escenes de guerra i il·lustracions per a premsa, entre d'altres. Ell va participar en l'Exposició Internacional de París del 37, aquella exposició dins del pavelló que va fer Josep Renau, com a director general de Belles Arts. Tomàs Ferrandiz ha il·lustrat treballs com la biografia, la primera biografia que es va fer de Gabriel Miró. Ha treballat en llibres com Versos en la Guerra, entre les quals va participar Miguel Hernández. Tomàs Ferrandiz va conviure amb l'etapa de l'Alcoi dels Poetes, després va viure en el Madrid República, i una de les seues obres la podem visitar al Museu Reina Sofia i que està al costat mateix del Guernica de Picasso. Tomàs Ferrandiz és un escultor, un pintor i un dibujante alcoyano del que podríamos decir que a su pesar pertenece al siempre interesante grupo de los artistas secretos. Ferrandiz, hombre de su tiempo, llega al arte en los años de la República, durante los que comparte expectativas e intereses con otro grupo de alcoyanos volcados en la cultura. Se trata de un grupo de inquietos y modernos que se interesan por lo que entonces se llamaba lo nuevo. Aleshores, i els intel·lectuals? Què està passant en els poetes, en els escriptors, en els literats, en els periodistes, en els músics, en els compositors? De fet, el 90% de tots ells abraçaran la República, ajudaran, recolzaran la República, fent tota la seva activitat el més aviat possible per a poder recolzar-la i per a produir tota aquella propaganda que la afavorisca.